Hola, bon dia. Soc Elia Garcia, de Relacions Ubuntu. Avui vull parlar de la responsabilitat individual dintre del grup. L'altre dia vam tenir una reunió de veïns i quan vam arribar a la part de pregs i preguntes, jo vaig insistir en que la porta del carrer ha de quedar tancada, la porta de l'edifici. I algú em va dir que no, que no calia, perquè no volien tocar el pany de la porta pel tema del coronavirus. I dius, disculpa, com és possible això? Que no portes el teu propi gel o no tens cura de tu mateixa davant de totes les coses que pots tocar o no tocar que puguin tenir el virus? Se suposa que tu ets responsable dels teus actes, no tota la comunitat. Nosaltres hem de tancar la porta perquè vivint en comunitat, la porta del carrer ha de romandre tancada. I així va ser com ens vam haver de qüestionar una altra vegada les normes de convivència bàsiques, perquè alguna persona no havia entès que cadascú té la seva pròpia responsabilitat davant del que passa al món. I aquesta és la reflexió que jo vull donar. Abans de comentar qualsevol cosa en comunitat, hem de ser responsables individualment davant del que passa en el món. Moltíssimes gràcies.